15 milions d'euros és la quantitat que l'Ajuntament de Cardedeu preveu per al balanç d'aquest 2010. Això representa una reducció del 10,8% respecte al 2009, però si ho comparem amb els comptes del 2008, veiem que la xifra s'ha reduït més d'un 30% en dos anys. Això, desgranat en els diversos capítols, queda de la següent manera. En el capítol de personal es preveu una despesa de 5,4 milions d'euros, només baixa un 1% respecte als anteriors pressupostos i es manté com a una de les partides a les quals es destinen més diners. Representa el 35% dels comptes. En l'apartat de béns i serveis, el consistori preveu una despesa de 4,5 milions d'euros, un 5,7% menys que el 2009. Els interessos no arriben al 500.000 d'euros, el que representa un 12% menys que l'any passat. En el capítol d'inversions, la rebaixa és una de les més importants, un 30%, i se situen al voltant dels 2,5 milions d'euros, més d'un milió menys que el 2009. Pel que fa a amortització de préstecs, el deute calculen que no creixerà més dels 710.400 euros pressupostats. L'augment de l'IBI i d'algunes taxes farà que aquest 2010 l'Ajuntament recapti més de 6 milions d'euros en impostos, mig milió d'euros més que l'any passat. El consistori ingressarà 2,7 milions per taxes i altres ingressos i 4,2 milions en transferències corrents.